Sabe la veritat, aquest ha estat des de l'inici l'objectiu de la família d'Helena Jubany. Fa més de 21 anys que la jove mataronina va ser assassinada a Sabadell i la lluita per conèixer què va passar continua intacta. Ara, en un últim intent per evitar que el cas es torni a arxivar, la família demana al jutge instructor noves proves i un atestat policial que recopili tota la informació, les investigacions i el procés judicial. El seu advocat, Benet Salelles, ha sol·licitat que s'analitzin totes les combinacions d'ADN amb les mostres de la roba de l'Helena. Segons la policia, al seu jersei s'hi troba una mescla d'ADN d'almenys dues persones. Fins ara, en canvi, s'han dut a terme proves enfocades a buscar mostres de només dues persones. S'ha comparat aquesta mescla amb el del Santi, separant el de l'Helena, o sabent quin és el de l'Helena, llavors indicant els marcadors, no, del perfil genètic del Santi, llavors alguns corresponen però n'hi ha bastants que no. Per tant, això l'exclou com a únic segon donant d'aquesta mescla d'ADN i el mateix s'havia fet amb el Xavi. Però el que no s'ha fet i el que proposem ara al jutge que es faci és que es tingui en compte el que deia inicialment la policia, que aquí hi ha ADN d'almenys dues persones, per tant, que es faci les comparatives considerant que hi pugui haver aportació de més d'una persona a part de la pròpia Helena. Per això demanen al jutge instructor del cas que es combinin les mostres de les quatre persones que han estat sospitoses i imputades: Montserrat Careta, Xavier Jiménez, Santi La Iglesia i Anna Echeguibel. A banda d'aquesta petició, la família també ha presentat més diligències. Una d'elles insta a l'INTOX, l'Institut Nacional de Toxicologia, a presentar els resultats de les seves proves. Lamenten que la manera de treballar divergeix de la de la policia científica, l'altre organisme que analitza l'ADN. La manera com treballa la policia científica és que cada cop que se li ha demanat un informe presenta els resultats, no? Hi ha aquests indicadors, aquests coincideixen, aquests no, conclusió, en aquests casos, per exemple, és negatiu que una sola persona que hagués tocat aquest jersei sigui aquesta que hem comparat, però en canvi l'Institut Nacional de Toxicologia presenta, quan se li demana, el jutge li ha demanat informes, presenta només les conclusions, no? Això és sí o això és no, i no ens han ensenyat mai els resultats. Llavors el que demanem és que l'Institut Nacional de Toxicologia també aporti els resultats de les seves, no, de les seves analítiques, perquè a més així podrem creuar dades de l'ADN de la roba i de l'ADN del cos de l'Helena i veure si hi ha coincidències, etc. Vull dir, no se li està traient tot el suc possible a la tecnologia i a l'anàlisi de l'ADN, i el que estem demanant és que, sisplau, es faci tot el possible, doncs això, per quedar-nos, o descobrir alguna cosa que no s'hagi descobert fins ara, o quedar-nos tranquils de que s'ha fet tot el possible. Finalment, proposen que els Mossos d'Esquadra, que tenen la seva base central prop de l'escenari del crim, s'encarreguin d'elaborar l'atestat policial que reuneixi tot el procés d'aquestes dues dècades i inclogui el sumari, les noves investigacions i els testimonis aportats recentment. Ara la decisió està en mans del jutge instructor, qui ha de donar llum verda a aquestes demandes que la família d'Helena Jubany ha emès a través d'un comunicat. Si el jutge no les aprovés, el cas s'arxivaria de nou.